El Saler. La sal que s'extreia de les antigues salines situades prop de la zona del racó de l'Olla va ser un dels primers béns que va obtindre d'este entorn la corona quan l'Albufera era considerada patrimoni reial. El nom del Saler fa referència al xicotet grup de barraques on s'emmagatzemava esta sal abans de ser traslladada a la ciutat de València. L'any 1855, el Saler comptava únicament amb 39 veïns i una taverna. Entre les barraques de l'aldea van ser famoses les del Cubà i les barraques de Montoliu. L'última d'elles, que estava deshabitada i en estat de ruïna, va ser demolida el 1998. Actualment, esta pedania de València té uns 700 habitants i és coneguda pels seus nombrosos locals dedicats al comerç i l'hostaleria. Fins a la construcció de l'actual carretera CB500, el Saler es comunicava amb l'Albufera i la Marjal a través del seu port. Al port del Saler, una flota de barques realitzava el transport de mercaderies i passatgers entre els pobles de l'Estany. Actualment, per accedir a este embarcador, cal creuar per una passarel·la la carretera que l'aïlla per complet del poble. En esta pedania de València destaquen l'església de Sant Josep de principis de segle XX i la casa de la de Manà, de finals del XVIII. Al vestíbul d'aquest edifici es realitzaven fins al segle passat les subhastes dels llocs de caça a l'Albufera, un acte que es coneixia com la de Manà i del que va prendre el seu nom. Des del poble i en direcció al mar, passem per davant del Col·legi Lluís de Sant Àngel, on sobreïx el Piberot, un monumental exemplar de pi pinyoner d'uns 175 anys d'edat. Prop de la platja, ens trobem a la dreta amb l'àrea d'esbargiment del Muntanyar de la Mona, amb fonts i taules. I a l'esquerra, amb la Casa Forestal del Saler, seu de la Guarderia Municipal.